Toni Olivella, perquè volia provar el cotxe i és l'alternativa. Pujades? No, és la segona que faig. Home, anar al cine, anar por ahí, de juerga, vacances, sortir cap de setmana, els amics, mecànic, gent, doncs, poder agafar una mica de ritme amb el cotxe, provar el cotxe una mica, rodar, passar un bon diumenge fora. El campionat no espero res perquè és l'única que faig. No en faré cap més de muntanya.